mai en quina hora ho digués dit. Bon dia. Bé, jo us volia llegir un parell de poemets, són curtets, d'aquest llibre que es diu Hostatges polítics, que el van fer juntament amb un artista també del Maresme, de Premià de Dalt, que es diu Madola. Ella va fer unes imatges i jo vaig escriure els poemes. D'això em van fer una exposició i després vam pensar que en podíem fer un llibre. Vam fer el llibre i després vam pensar que en fem del llibre, no? I el vam anar regalant i enviant a tothom i demanàvem a canvi aportacions a la Caixa de Solidaritat, i així va ser, no? I vam arribar a fer més de 600, em sembla, que vam enviar més de 600. Aquests poemes parlen sobretot de la veu. Manca raonament al món quan s'empresona la veu. Veu que denuncia la resta de les idees en aquest esdevenir ferotge que es manifesta. De reüll contemples la fosca i a la ment s'encalla com un nus a la gola. I un altre de cordet. Ulls d'aigua i vent, paraula prohibida que s'endú la mirada en aquest procés taciturn. Roig que barra el crit, llibertat d'expressió clausurada al fons d'una serra d'argent. Aquest llibre el vam enviar a tots els presos polítics quan estaven a la presó. Alguns llibres em van venir retornats perquè resulta que no es podien enviar llibres a la presó, per no sé què, però els havia forat de la bústia per saber, no? Però els vam seguir enviant fins que els van rebre, no? I més que llegir-vos poemes d'aquests, perquè podeu trobar aquest llibre si us voleu, el podeu descarregar de la pàgina del Madola, madola.com, i el descarregueu, o si no ja en tinc algun i després us el regalo. El que sí m'agradaria llegir-vos és part de les respostes d'ells, perquè són el que em donava força a mi per continuar lluitant. Jo em sentia tan impotent tenint-los a la presó i sense poder fer res, que les respostes és que em feien flipar, sincerament em feien flipar. I que aquí a Vic va venir l'honorable conseller Jordi Turull, em va fer recordar de les seves cartes. I per això m'agradaria, si us sembla bé, us llegiré uns petits fragments d'aquelles cartes. De la Carme Forcadell em deia: malgrat el patiment i sacrifici, estic convençuda que la raó, la democràcia i la justícia triomfaran i ens retrobarem en llibertat. En Jordi Cuixart em deia: hem descobert que la veritable revolució és a l'interior dels nostres cors i ha començat per fer-nos perdre la por. Ho podem tot. En Raül Romeva deia: soc on soc, sobretot, perquè vull lliures els meus fills en un món millor. Quan llegia aquestes respostes, sincerament, amb tota una carta, són petits fragments, no? La Dolors Bassas em deia: els versos i la poesia que tu fas servir per revelar-te a mi em donen pau i esperança. En Joaquim Forn: malgrat les adversitats i les resolucions judicials, no defallim. Continuem fidels al nostre compromís amb la llibertat, la democràcia i la justícia. I d'en Jordi Turull: això no va de justícia ni de dret, va de política en mans de jutges i va d'escarment i de venjança. Diu: si volen el meu silenci, renúncia i rendició davant d'aquesta injustícia, no el tindran. El meu, no. El meu tampoc. I tanmateix la remor persisteix. I com que avui, en vez de la meva veu, ja us he dit, si voleu, us el descarregueu de la pàgina web i ja està, no? Tinc un amic, un poeta, en Salvador Riera Solsona, que em va preguntar com podria ell participar en un d'aquests recitals. El per què també és... Ell, quan una amiga li va preguntar què li passava, li va contestar que pateix un intrús impertinent en forma de Parkinson des de fa quasi 20 anys, que marca ben a prop el seu dia a dia i alguns dies li deia com avui els fa impossibles i li concedeix només breus escletxes de temps sense dolor que ha d'aprofitar al màxim, no?
I clar, jo li vaig dir que jo li llegiria el seu poema i li concedia el meu espai en aquest moment i la meva veu. El poema el va escriure justament el dia que van entrar a la presó, el dia de la sentència, i diu així: sentència. El cel, queixós, plora damunt la presó. El vent, irós, udola pel mig dels barrots. Condemna perversa que ix dels pebrots. Sentència infame per sedició. Contalla delirant del jutge, instructor, falòrnies i oblits, enginy teatral, farsaires que infecten el judici oral, veredicte final, curull de dolor. Joves vides malmeses com escarment, duresa suprema en persones de pau. Intent l'eixort d'aturar un moviment. Designi reial, tu llinatge fermat, guspira que inflama l'etern sentiment. Ton poble sofert, cuitós de llibertat. De Salvador Riera i Solsona.